El sector citrícola se centrarà a aconseguir la reciprocitat fitosanitària per a les taronges valencianes després de comprovar que la Comissió Europea descartarà per ara aplicar la clàusula de salvaguarda. Volen que la Unió apliqui els mateixos controls que han de passar els cítrics espanyols. Les associacions agràries parlen de decepció sobre la visita d'ahir a Brussel·les. Diuen que els productes mediterranis sempre estan a la cua. En canvi, la consellera d'Agricultura qualifica de molt positiva la reunió d'ahir. Les cooperatives que van estar ahir a Brussel·les consideren que ara el sector ha de centrar-se a reclamar la reciprocitat, a aconseguir que les taronges de països tercers passen els mateixos controls que les taronges espanyoles. Sabem que això és per 3, 4 o 5 anys, però el que hem de fer és ara medides capaços de solucionar això. I les medides que poden solucionar això és reciprocitat, exigir als altres que vagin i vinguin en les mateixes condicions. I això ens donarà a nosaltres possibilitats comercials per a poder seguir sent competitius. Per la seva banda, la consellera d'Agricultura es mostra optimista en aspectes com ara precisament la reciprocitat. Crec que podem ser moderadament optimistes. S'ha obert una línia de treball molt interessant, com deia, amb la Comissió de la mà de l'Oficina Valenciana en Brussel·les. Més decepcionats es mostren des de l'Associació Valenciana d'Agricultors. Te deixa un poc decepcionat i una vegada més els productes mediterranis en el peó de cola, sempre igual. Les exportacions de taronges d'Egipte a la Unió Europea han crescut vora un 80% els últims 5 anys.